Hola, classe de segon. Com els últims dies d'educació física molts de vosaltres me demanàveu jugant amb les raquetes, he pensat que podem fer-lo des de casa. Anem a fer-lo progressivament i anem a posar-li cada vegada un nivell més de dificultat. Primer podem jugar amb un globus si ne tenim i podem jugar a colpejar-lo amb la mà dominant i amb la mà no dominant. Podem jugar a soletes, a colpejar amb una mà, amb l'altra mà, cap amunt, o podem fer colpejos més forts cap avant, amb una mà i l'altra. Una vegada practicat els colpejos a soles, li podem demanar a una persona de la nostra família que jugui amb nosaltres. Nosaltres en casa hem posat aquesta corda per a delimitar el camp. Preparada? Per a complicar un poc més la cosa, ara anem a utilitzar un implement. I jo he pensat en una xancla de la platja. El següent pas és fer-se una boleta amb paper de diari o amb una fulla, el que tinguem en casa, i practicar a soles amb el nostre implement. I per últim anem a jugar en família. Espero que us hagi agradat molt l'activitat. Una besadeta, tinc moltes ganes de veure-vos. Adeu!